Vamos! No acabo de veure on vols anar a parar. A veure, no volem arribar a moto fer tu i desfer la maledicció? No ens hem d'anar tots a l'una! Trobar el nostre ritme! On van els karaokes? Ja ho veurem, això! Perquè et veig tan preocupat. Viu la teva pròpia història. Potser ho veus un disbarat, però és cosa obligatòria. Peus al mar. Com navegar no hi ha res. Sí, no hi ha res de pitjor. Ei, Marc, si no t'importa! Llavors és el que et convé. A tu et cal un canvi d'aires. Plegats ho passem més bé. I no t'avorreixes gaire, que no veus. Com navegar no hi ha res. Ai, que bonic. Jo tinc la solució! Si la brisa pels quatre costats, és probable que acabem ofegats. Objectivament! Amb confiança absoluta ja la ment astuta se'ns obre la ruta. Jo crec com al mar no hi ha res. Com navegar no hi ha res. Com navegar no hi ha res. De cop s'ha aixecat bon vent. Comença el divertiment. Veurem terra d'hora, però mentre et tingui a la vora, com navegar no hi ha res. Crec que el mar em farà parar boig. Quina passada! La sorra i els conreus sí que fan goig. L'oceà ens acompanya, sí. Això és la canya, no és cap frase estranya. Dir com navegar no hi ha res. No, doncs, permeteu-me ser directe, navegar és una passada. Però no és del tot correcte el que dieu a la tornada. Dir no hi ha res, com això no és opció. Sempre hi ha una alternativa, no existeix la perfecció. Per això em passo el dia arreglant, dissenyant, combinant pensaments, en resum, millorant. Sóc una gran maneta, sempre penso noves metes. És brutal quan hi ha problema quan s'enfonsen les maquetes. L'error és fantàstic, fallar és humà. I potser el preu és dràstic, però que sap desgrir un pla no és en va. Si no surt com vols, tranqui, torna-ho a intentar. Clar, segueixo un lema simple i em puc dir el truc del naixement a la fi. La vida es basa en caure, aprendre i morir.